estem a la Reina d'Àfrica i amb la Marta Saleta, que presenta un documental. Explica'ns aquest documental, que ja fa temps, de fet, que tens realitzat. Doncs Encaixonats és un documental que retrata un moment del barri de Vallcarca de fa aproximadament 2 anys, i és a partir del punt de vista dels 2 veïns veiem una mica la transformació de l'espai i com aquestes persones viuen aquest moment, que és una mica de desolació i de canvi. A alguns se'ls ha recol·locat, no?, en aquest edifici que hi ha aquí a la sortida del metro de Vallcarca. Bueno, de fet, això és una mica és el final del documental, però sí, hi ha la majoria de veïns, depèn del cas, si estan de lloguer o de propietat, els de lloguer que se'ls ha recol·locat aquí a l'edifici d'Avinguda Vallcarca. Però bueno, ha representat un canvi molt gran, no?, de tenir una caseta amb un jardinet a passar un pis, no? Bueno, sí, clar, la majoria no saben és com en aquell moment com afrontarien aquest moment de canvi, no? Perquè sí que és un espai molt més adaptat, amb calefacció i tal, però bueno, és deixar enrere tota una manera de viure, i la majoria de gent és gent molt gran, quasi de 70-80 anys, que bueno, ha d'una mica reformular, no?, aquest dia a dia. Molt bé, gràcies, Marta, per atendre Canal Dones.